serie, ría o no, ría o no. Pólvora y caballos, pólvora y caballos. Chamanes, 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 Composició d'espai. Sala de disseccions. 4 parets humides. El cos immòbil. Orins. Defecacions. Instrumental quirúrgic. Silenci sonor. Dissolt en negre. Ombra esquinçada per l'esquitx de la sang. Vòmits esmorteïts per miccions diluïdes en sang coagulada. L'olor de cuir impregnat de pulsió de mort. Música de sivelles que s'incrusten en l'ombra encetada per l'horror. L'intens retronat de les botes verds al sol. Un rajolí de sang que retroba el seu camí sota els conductes del clavegram, on esdevé ombra de la seva ombra. El temps mesurat per l'interval entre el silenci i els 12 passos que condueixen a la llum de nevada. El so ordenat per patrons rítmics, redundants. La reverberació d'ejaculacions bíbliques declamades en veu baixa. Declamades en veu baixa. Declamades en veu baixa. Capturar les paraules, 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 que traven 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 les paraules, que traven. L'aire és propòsit lloable d'un boig, lloable d'un boig, lloable d'un boig, lloable d'un boig.